El Teatre del Patronat de la Garriga també ha estat l'escenari per música de cobla durant aquesta festa major. El diumenge al migdia, la cobla imaginària d'Arrel, dirigida per Marçal Ramon, hi ha actuat per presentar Mal hivern. Es tracta d'una formació nascuda a partir de la companyia imaginària d'Arrel. Avui presentem l'evolució de la companyia en forma de cobla. La cobla imaginària és una cobla que no existeix, és una selecció de diferents músics de cobla de diferents cobles que s'uneixen avui, faran un acte o un moment de música tradicional i de sardana i desapareixeran. I el programa escollit ha estat una composició que el propi Ramon va crear el 2019 pensant precisament amb el bosc del Mal hivern, però també amb Roera, i que juga amb diferents elements de la música tradicional catalana. La idea d'aquest concert també és... Clar, jo vaig dir, vale, vull fer un concert amb una cobla i que dirigiré jo. M'he de sentir còmode amb el programa que fem, no? A part d'estrenar la meva obra Mal hivern en format de cobla, vaig pensar, com vestim tot això? Vaig pensar, hosti, doncs jo vaig començar a escoltar música per cobla gràcies a en Roera. Les seves sardanes, no sé per què, m'han arribat molt i és un dels compositors que més m'ha arribat. I vaig pensar, la forma de fer un concert més meu o més que jo m'hi pugui sentir còmode és fer música d'en Roera, que per mi és un geni, i també una forma de reivindicar-lo. És per això que durant el concert s'han pogut escoltar flabiols, tamborins, tibles, trompetes, trompons, fiscorns, contrabaixos i percussions.